Després de restaurar la cúpula major del creuer de l'església parroquial Sant Pere Apòstol de Moixent, es va procedir, aprofitant la bastida ja instal·lada, a recuperar altra cúpula, la de la capella del Santíssim Sagrament. Així s'ha llevat la teula, s'ha picat tot el basament i s'ha impermeabilitzat amb resina. Una millora sufragada amb donatius, amb la venda de les teules del creuer i una xocolatada que ha ascendit a poc més de 1.600 euros, encara que continua la recaptació. Des del mes de gener fins ara, el mes de febrer, s'ha llevat l'andami de la cúpula major del creuer de l'església per a posar-lo de nou per damunt de l'andami en un passadizo a la cúpula del Santíssim Sagrament per a reteular-la, ja que aquesta era més prioritària que l'altra perquè estaven totes les teules agrietades. També s'ha aprofitat per a restaurar la nau lateral de l'església perquè des de Sant Vicent de 2011 tenia goteres i de passo que estava l'andami s'ha també reparat aquest tros de la nau. Aquesta cúpula, datada en 1917, tenia el 95% de les seues teules esquerdades. El nou revestiment s'ha pintat en blau i els nervis en blanc, no sols per major bellesa estètica, també perquè la teula lacada en blau resulta més consistent i duradora. També s'ha reparat els laterals dels finestrals per a protegir les vidrieres i s'ha escomet la nau lateral que dona a la plaça Abadia. Com veiem, una millora molt completa que s'ha portat a terme en poc més d'un mes, però que suma altres a punt de començar. Està previst ara, quan acabar la cúpula menor, fer els accessos a les teulades, perquè hi ha que fer un manteniment quan venen pluges fortes i tot això, i sobretot els accessos. Ara, en acabar la cúpula del Santíssim, s'està pensant fer un accés per una part de l'església per a muntar a les teulades. Obres totes elles que donaran més empaquetatge a les celebracions d'aquest 2014, com són el 125 aniversari de la benedicció de la finalització de les obres, els 50 anys de consagració de l'altar major i els 25 anys de la consagració del temple.